casa i què t'agradarà? Molt i molt. La Joana rep un regal d'aniversari diferent, un càntir de llet. La jove protagonista deixa volar la seva imaginació i pensa què es comprarà amb els diners que guanya amb la venda de la llet. Aquest és l'inici de la faula El conte de la lletera, una obra que ha representat la companyia Xip Xap a la Sala Petita d'Àtrium. Ella va fent-se castells a l'aire pensant què es comprarà amb la llet i els grans ja saben com acaba això d'anar fent castells a l'aire. Pues que al final acaba el cant i terra i no es pot comprar res. Però bueno, té un final feliç al final. Podríem cantar la cançó per fer sortir el sol. Sol, solet, vine'm a veure càntir. Entre cançó i cançó, la Joana s'encamina cap al mercat per vendre el càntir. El viatge es troba amb diverses bestioles. Aquestes titelles estan fetes amb una tècnica especial, el patchwork. I els titelles són de roba també amb teles així, típiques de teles de patchwork. O sigui, molt coloristes i són com a coixins, els titelles són com a coixins. I la veritat és que està donant molt bon resultat perquè és una, a la gent li agrada molt perquè és molt bonic. I llavors, i a més és molt curiós perquè a vegades a l'acabar, generalment, mares venen i ens diuen «Hola, jo també veia patchwork i he vist que això està fet amb patchwork» i venen a comentar el fet de que els fa gràcia de que sigui una tècnica que ara en aquest moment està molt de moda. Les titelles tornaran a pujar a l'escenari d'Àtrium el proper 21 de novembre amb el conte rus El peix d'or.